Moltes gràcies. Miren, l'Ajuntament de Vila-real paga els seus deutes, siguen 634 euros o no, o més o menys, però es paga sempre amb informe tècnic. L'únic deute que no paguem és el deute il·legítim, com aquests 600.000 euros en factures que se vam trobar de la passada legislatura i que els tècnics es van dir que corresponien a treballs que mai s'havien fet. O sigui que d'això prenguen nota que nosaltres sí que paguem, però paguem el deute que els tècnics ens diuen que tenim que pagar, no el que a nosaltres ens dona la gana. Però bé, anem a centrar-nos en aquesta moció, que és del que hem vingut a parlar, i jo vull dir-vos que, malauradament, al País Valencià som el bressol de la mala gestió i la desfeta del sistema financer. Un conjunt de factors, com són l'alta politització dels consells d'administració, la falta de preparació i formació dels consellers, la bombolla immobiliària i els projectes polítics totalment ineficients, ens han portat a la fallida del sistema financer. Però què ha fet l'estat espanyol front a això? Doncs intervenir els bancs i convertir el deute privat en deute públic. Aquest és el total de diners entregats als bancs fins a la data, 166.738 milions d'euros. Però mentre el PP es dedica a rescatar bancs amb diners públics, estos es dediquen a desahuciar persones. A més, el govern de Rajoy ha aprovat lleis que faciliten el desnonament exprés, ja que qualsevol persona pràcticament sense justificació pot ser expulsada del seu habitatge en només 10 dies. O la creació d'un registre, o llista negra, millor dit, on figuren els condemnats en un desnonament. Però, mentre la banca es queda amb les vivendes a uns preus per baix de mercat, què fa quan ha de fer front a les despeses d'aquestes propietats? Doncs no pagar, i assumpte arreglat. Les entitats financeres acumulen a tot el territori valencià un deute de 37 milions d'euros, que representa el 18,7% del deute total a l'estat espanyol, quan representem només l'11% de la població total. L'alta morositat per part de les entitats financeres amb les comunitats de propietaris impedeix fer front a les despeses comunes, a actuacions bàsiques de manteniment o inclús de rehabilitació. Front d'això, l'única via que els queda a les comunitats de propietaris és la via judicial. La plataforma d'afectats per la hipoteca ja ha exigit a les entitats bancàries que complisquen amb les seves obligacions de pagar el rebuig a les comunitats de propietaris. Per tot això, des de Compromís, exigim al govern d'Espanya que si algú ha d'estar en les llistes negres siguin els bancs que no paguen i que inste a aquestes entitats financeres moroses perquè complisquen les seves obligacions amb les comunitats de propietaris d'una vegada per totes, perquè des de Compromís el que volem és rescatar persones, no bancs. Moltes gràcies.